Espectacular la mascletà de Gori de Mislata. La plaça sencera reconeix el magnífic treball d'esta gran pirotècnica que s'ha fet tremolar amb la seva mascletà. Una gran mascletà. Demà tornarem a connectar poc antes de les 2 del migdia per tal de compartir amb tots vostès el meravellós espectacle de pólvora que és la mascletà. La festa que és també la plaça plena de gent. Ara aplaudint als pirotècnics, a tot l'equip de la pirotècnia Gori de Mislata. Que acaben de passar tots vostès un bon diumenge. Avui és un dia gran també en la festa, recordem, per tots els xiquets fallers que esta vesprada participaran en la cabalgada infantil, així en la plaça de l'Ajuntament. Ara correspon a l'aplaudiment de la gent, del públic, el pirotècnic i tot el seu equip que estan rebent les felicitacions, les ovacions per part dels milers i milers d'espectadors. Ahí tenim les millors imatges d'esta gran mascletà de Gori. Fins demà. És la notícia de portada d'este 2 de març. L'Ertzaintza ha detingut a Vizcaya dos dels terroristes més buscats. Es tracta d'Oroitz Aldecoa i Agurne Salterain. De fet,